Nosaltres anem a votar en contra perquè significa aquesta modificació un increment molt important, significatiu dels preus o de les taxes. Recordar que en alguns casos, com en el cas de tenis, frontó i squash, les taxes augmenten entre un 33 i un 100%, per exemple, en el preu del matí. És a dir, passem d'una pista de tenis que costava 2 euros pel matí a 4 si s'és abonat o a 8 si no s'és abonat. És a dir, pensem que exactament estem en el camí contrari. És a dir, si volem que Algemesí sigui una ciutat saludable, el que tenim que fer és incentivar i afavorir l'ús de l'esport, cosa que no estem fent. Per a nosaltres, l'aprovació d'aquestes taxes correspon únicament a un afany recaptatori. No entenem per què en algun moment determinat o per què en el comunicat oficial d'aquesta alcaldia de 1 de desembre, parlant dels pressupostos, diu que incrementem el suport als joves a través de la pràctica esportiva i cultural. I llavors, si incrementem el suport als joves, cobrant-los més? No, això no està clar. Se cobra més als joves, se cobra més als majors, se cobra més a tot el món. En el seu moment, quan parlarem de la modificació del que és el reglament esportiu, l'ordenança, se va dir que era perquè venia molta gent de fora. Bé, doncs torno a insistir en que per a evitar que vinga gent de fora anem a fastidiar principalment als ciutadans d'Algemesí, que són els principals usuaris. Nosaltres no podem permetre i no podem votar a favor d'una cosa que va a desincentivar l'ús de l'esport. Per tant, el nostre vot serà totalment negatiu per l'increment abusiu i exagerat de les taxes en temps de crisi. No ho oblidem. És que poquet a poquet estem pujant tot el que podem i això és justament ara quan no s'ha de fer. Ara, quan només la gent necessita els diners i necessita fins i tot esplaiar-se fent esport. Gràcies. Bé, s'han dit moltes coses, però hi ha motius que fan necessària aquesta regulació o aquesta ordenança. I no precisament obeeix a l'interès recaptatori, per descomptat que no. Hi ha alguns apartats que vostès no han anomenat i que després farem menció i comprovaran que no va per ahí. Sí que considerem que fa falta una regulació perquè hi ha una utilització massiva d'instal·lacions o dependències adscrites al poliesportiu que precisament s'estan utilitzant fora d'una pràctica esportiva. No estan relacionades en absolut amb la pràctica de l'esport. I em referisc a vestuaris i dutxes, concretament. Per una altra part, es fa necessària la modernització, el control de la llum. Se va instal·lar un control de llum, uns comptadors que d'alguna manera ahorraran i estalviaran el consum de llum quan no s'utilitza la pista. El manteniment de les instal·lacions en òptimes condicions, tal com reclama avui la societat i els que practiquen el esport. I, per descomptat, que per a tota informació de tots els oients i de tot el poble, l'abonament sols serà per als que necessiten o bé utilitzar pistes, tenis, frontó, squash, mini trinquet, pàdel, lloguer de camp de gespa o de futbol, però mai serà aplicable per a aquelles persones que avui van a córrer, a fer footing, a caminar i de ninguna manera van a utilitzar les dutxes o van a utilitzar aquestes pistes. Per tant, en cap cas afectarà a aquestes persones que diàriament utilitzen el poliesportiu per a caminar o per a córrer. Hi ha que tindre en compte que l'abonament o les targetes en 10 i 20 euros, que s'especifica en les dues categories, suposen 0,83 cèntims al mes i en el més greu dels casos, en els 20 euros, 1,66. Qualsevol persona del poble que pertany a una associació, siga ames de casa, siga del tipus que siga, estan pagant 10 i 20 euros de quota mensual per el simple fet de pertànyer a aquesta associació. Per tant, considerem que no és una quantia que pugui agravar ni qualsevol economia familiar, perquè 0,83 o 1,66 ho gasten en un cafè diàriament, no al mes, que suposa això,
I, per tant, sabem que aquesta categoria 1 de 0,83 cèntims mensuals correspon a pensionistes, a discapacitats, però també a estudiants menors de 25 anys, també a associats a qualsevol associació i pràcticament afecta al 90% dels usuaris, si vostès tenen en compte aquestes condicions. Per tant, la resta, sí, la categoria 2 dels 20 euros al mes serà per a la resta de persones, molt poquetes quedaran després d'això. Però hem comprovat que els preus, i pese als percentatges que vostès han barallat, els preus de les pistes de la nostra localitat van molt per baix de localitats com Alzira, Guadassuar, Carcaixent, Benifaió, i ja no sols en uns percentatges com els que s'hi han anomenat, sinó a la tercera part del preu que s'estan cobrant, inclòs pagant ja el màxim sense abonament qualsevol persona, els preus després d'esta normativa o d'esta reglamentació nova quedarien inclús per baix dels preus actuals d'Alzira, de Carcaixent i de molts pobles del voltant. Per tant, no pertany excloure a ningú, però tampoc pertany el que nosaltres, per molt solidaris que siguem, pequem de més rics que els altres pobles, ni més quijotes que els altres pobles, ni que siga un atractiu el que les nostres instal·lacions costen 2 euros i les d'Alzira Carcaixent ne costen 8 i 10 euros. Inclusive en la pujada i en els preus actualitzats anirem un 30 i en alguns casos 60 i 70% per baix dels preus d'Alzira, de preus de Carcaixent i dels preus de Guadassuar. I poden comprovar-ho en les diferents instal·lacions. Com vostès podran comprovar, normalment mai es cobren el cost del manteniment. Sols el manteniment de llum i de reparacions exclusivament de llum, ni compte personal, ni compte renovació d'immobiliari ni d'altre tipus de manteniment, sols aquests dos capítols, les taxes actuals que s'estan cobrant no representen ni siquiera el 12% de la llum que es gasta i de les reparacions, sols reparacions. Con la qual no perseguim siquiera fer-lo rentable, no està en el nostre propòsit fer-lo rentable. Pensem que l'ordenança està ajustada al temps i feia falta actualitzar-la en relació a altres ciutats, precisament perquè no servisca de reclam. Naturalment que estem alerta que vinguin d'altres ciutats veïnes, que les nostres instal·lacions siguin les millors. Ojalà vinguin perquè siguin les millors, però no volem que vinguin perquè siguin a preus tirats i que en el seu poble es costi el 300% més del que es costa en aquest poble. Pensem que hem de cuidar la pràctica de l'esport, pensem que les exencions que hi ha del 100%, que tampoc ho han comentat, en certs col·lectius són molt importants. En el capítol 3 es contemplen reduccions del 100%, el que vol dir totalment gratuït per raons socials culturals d'interès públic, per programes de promoció esportiva, en poblacions d'edat escolar, és a dir, tots els xiquets que juguen en un equip de futbol i que estiguin matriculats fins als 16 anys estan igual escolars que extraescolars tenint l'ús gratuït del poliesportiu. Per tant, no en parlem vostès que estem en plan recaudatori ni que estem en plan de voler fer una ganància del que és el poliesportiu. Volem que el poliesportiu estigui a l'abast de tots, en les millors condicions, en les tècniques i en les instal·lacions més modernes que puguen haver, en un control racional per part dels usuaris i en un control racional de cara a l'energia que es gasta i de cara al consum que es fa del mateix. Per tant, suposem que els usuaris van a valorar, i alguns els han demanat, aquest control, i va permetre tindre una informació que avui no tenim de la utilització dels diferents
esports que es donen allí, de cara a programació o a promoure o a millorar les instal·lacions que estiguen més demandades. Per tant, necessitem tindre una informació de qui utilitza el poliesportiu, en quines condicions, què és el que està fent i d'alguna manera controlar un poc, ja no de mires avui, sinó de mires a mantindre-lo i a programar un poliesportiu mirant al futur i mirant potenciar allò que demanda la societat i que més futur puga tindre de cara a complir en el que tenim que complir, que és satisfer i donar el servici i el millor servici al ciutadà. Anem a veure. Anem a partir que el poliesportiu és una instal·lació que hem fet i l'hem fet per a que s'utilitzi. Per tant, hem de crear les condicions en les quals se pugui utilitzar. Així se'n parla de dues coses, de l'increment de preus, que vostè ha dit que està per baix de la resta de pobles, sí, és cert, però els percentatges que hem dit nosaltres, jo ho he dit, 33%, 100%, la companya Alicia també ho ha dit, en algun cas, com per exemple en el cas del trinquet, se'n puja un 125% l'increment, i aquests increments, i aquests percentatges són reals, és a dir, una cosa és augmentar el preu de les pistes, ara no és el moment, a més se lleven bonificacions entre cometes quan se feia pel matí, que era quan menys usuaris tenia, i una altra cosa és el tema dels abonats, és a dir, el tema dels abonats és, jo no ho entenc, és a dir, què té que veure el ser abonat per a controlar? En realitat no faria falta, i a més tots els anys, si se vol controlar se pot fer una targeta, tu t'apuntes, pagues el que valga el cost de la targeta, punt i final, se pot dur un control exactament sense cobrar tots els anys 10 i 20 euros. A mi l'argument que són 0,83 i tal, no me val, és a dir, és de veres que 0,83 no significa molt, però menys és 0 euros, és a dir, n'hi ha un afany recaptatori, és a dir, és que se fa ara, en el 2008 ja s'incrementaren, ara se tornen a incrementar, i el pitjor de tot és que així no m'han oferit ninguna dada de quanta gent ve de fora, de quants estem parlant? Venen autobusos sencers, les hordes de la gent d'Alzira i Carcaixent venen a invadir-nos, no? No, a veure, si realment és així, que ens diguen, mira, és que n'hi ha un 40%, n'hi ha un 50% de gent de fora, però diguem-nos dades, no una cosa abstracta, diguem-nos dades, perquè en realitat els que més van a pagar, perquè són els que més ho utilitzen, no crec que els ciutadans d'Algemesí utilitzen o menys del 50% dels usuaris més del 50% siguin de fora, els que més van a pagar aquest increment són els ciutadans d'Algemesí i ens hem de preocupar-nos. Jo també estaria molt orgullós i estic molt orgullós de tindre les millors instal·lacions, però que per favor, és a dir, que no disfressem el que és realment cobrar 10 euros, 20 euros al mes, que a més, Alicia ho ha explicat també molt bé, és a dir, a gent de dins i de fora. I tinguem clar que el que anem a aconseguir és que n'hi hagi menys pràctica esportiva, perquè una persona que no siga abonada va tindre que pagar 8 euros, quan ara aquesta mateixa persona podia utilitzar aquesta mateixa pista pel matí amb 2 euros. És a dir, estem multiplicant per 4. Una persona que vaig a jugar a tennis o a frontenis passa avui de pagar 2 euros pel matí a pagar-ne 8. Això és pujar per 4. Això no té explicació. Jo, sincerament, no deixo de veure l'afany recaptatori. Moltes gràcies. Passem a votar este punt. Vots a favor? 11. Vots en contra? 10.